Amigues i amics, benvinguts en aquesta darrera sessió del curs acadèmic de la Societat Catalana d'Economia, en la qual doncs, tenim l'honor de que el nostre vicepresident, el vicepresident de la Junta de Govern i de la Societat, en Joan Ramon Rovira Homs, doncs ens parlarà, com diu aquí, de l'economia catalana al segle XXI. Abans de tot, per això, en primer lloc us volia agrair la vostra assistència i voldria dir-vos que estem molt cofois d'aquest curs acadèmic que ara acabem, perquè en ell hem fet moltes activitats, una cada mes, però em vull dir esmentar tres d'especials. Una que va ser la trobada d'economistes de l'estranger que va tenir lloc al desembre, economistes catalans que estan, podríem dir, expatriats, i que va tenir lloc el dia 21 de desembre, el que n'hi diem el Winter Workshop, en el qual van venir doncs, prop d'un centenar d'economistes que estan a fora, que van venir aquí per celebrar celebrar el Nadal en família, però que van també aprofitar, molts d'ells, no tots, però molts d'ells, per fer la presentació d'alguna aportació, d'algun estudi que havien fet. La sessió la va coordinar el nostre vocal i amic Jordi Galí i repeteixo que va tenir molt d'èxit. La segona activitat important que vull destacar és l'exposició de 500 llibres d'economia en català que va tenir lloc aquí en els mesos d'abril i maig, aquí en el pati de la Casa de Convalescència, en la que vam presentar també un centenar d'obres escrites en català per economistes i alguna d'elles doncs, del segle XIII i XIV. Els llibres no els podíem tocar perquè estaven dins d'unes vitrines, però els vam poder veure i tota mena de llibres fins més o menys l'any 1980, una cosa així. També va tenir un força relleu i va ser molt important. Aquesta exposició es va poder fer gràcies a la col·laboració per un costat de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona i d'altre d'originals, força originals, diguem-ne, que ens va cedir la Biblioteca Nacional de Catalunya. I el tercer esdeveniment, del qual n'estem molt cofois, ha sigut la celebració els dies 24 i 25 de maig, del segon congrés de la Societat Catalana d'Economia, que va tenir també una participació semblant a la del primer. Es van presentar prop de 200 ponències. El comitè científic, presidit pel professor Xavier Vives, també acadèmic de l'IEC, en va seleccionar unes 150 i després aquestes van ser presentades, diguem-ne, pels seus autors, amb unes sessions dobles, diguem-ne, de divendres i dissabte del mes de maig, amb força èxit. D'aquestes tres activitats n'estem força cofois i, per tant, doncs això ens anima a que seguim treballant doncs, per divulgar la recerca en economia, per divulgar el que fan els economistes de les terres de llengua i cultura catalanes, per tal doncs, de millorar el nostre futur, que és el que ens preocupa. El passat ja no ens preocupa, ens preocupa el futur. Bé, i per això, una mica, doncs, també lligant amb el títol de la conferència que ens dirà en Joan Ramon Rovira, l'economia catalana al segle XXI, del qual només portem 19 anys, ens en queden 81. És a dir, hem de veure com van aquests 81 propers anys. En Joan Ramon Rovira, el coneixeu, no necessita presentació, però sí que vull fer esment d'algunes de les seves qüestions. A part que tenim l'honor de que sigui el nostre vicepresident, doncs és una persona llicenciada en dret a la Universitat de Barcelona, doctor en economia per la Universitat de Manchester, quan encara no hi havia el Guardiola, i després doncs és des de fa anys és el cap del Gabinet d'Infraestructures, Estudis Econòmics i de l'Àrea d'Internacionalització de la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona.
és també membre del Consell Assessor d'Estadística de Catalunya i és també vocal d'altres entitats que ara no recordo, però que podeu imaginar que estan totes vinculades amb l'economia catalana i amb el nostre futur. Dit això, crec que ens parlarà molt bé doncs, de l'economia catalana i deixo a vosaltres que us judiqueu al final amb el vostre aplaudiment o amb les vostres preguntes i comentaris. Moltes gràcies. Joan Ramon, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies, Eduard. Molt bona tarda a tothom. Abans estàvem comentant amb el Xavier Mena i amb el Joan Trullent uns articles que s'han publicat ja fa uns quants anys respecte del patró de creixement de l'economia catalana i que realment ressonen respecte d'aquesta publicació, que els temes de vegades són recurrents i moltes de les qüestions bueno, es van repetint no? I no acabem encara de tenir una visió definitiva. No? En aquest cas, aquesta publicació el que fa justament és intentar fer una anàlisi del patró de creixement de l'economia catalana. Quan diem patró de creixement no és només la quantitat d'aquest creixement, sinó molt en particular quina és la qualitat d'aquest creixement al llarg del període que coincideix des de l'entrada en la zona de l'euro fins l'últim any del respecte del qual tenim dades estadístiques confirmades, que en molts dels casos són el 2017, el 2016, el 2018. Aquesta anàlisi no pretén ser una enciclopèdia del que ha passat, ni molt menys, sinó que és selectiva i es basa fonamentalment en tres grans conceptes, que són els que estan amb aquesta mena de triangle, no? que són aquests tres nocions de productivitat, de competitivitat i de sostenibilitat. Llavors, quan parla de sostenibilitat, de facto, bueno, hauria d'haver tractat aquesta publicació potser a més extensió les qüestions de sostenibilitat ambiental, cosa que no es fa per diferents motius que ara no comentaré, i s'ha centrat en temes de sostenibilitat social i, per tant, es parla d'equitat. Per tant, al final, una mica l'objecte d'aquest estudi és el patró de creixement relacionat amb la distribució. Aquest binomi creixement i distribució. I per tant, va una mica més enllà de donar fe o de descriure quines han estat les grans xifres o macromagnituds del creixement i per tant es planteja un conjunt de qüestions que intenten avaluar quina ha estat la qualitat d'aquest patró de creixement. Comencem pel principi, i aquí poden veure una de les gràfiques que es van repetint al llarg de la publicació. La publicació és molt visual, la tenen penjada en PDF i per tant se la poden baixar i les gràfiques que s'utilitzen són totes relativament repetitives i per tant faciliten molt la lectura. Es fa una comparació al llarg de la publicació de l'economia catalana amb el conjunt de l'economia espanyola, amb el conjunt de l'economia de la zona de l'euro, que és el que diu la UEM, en aquest cas seria la UEM a 12, perquè ens ha semblat que el període aquest que va des del 2000 al 2018, 2017-2018, queda millor entès si agafem el que és el nucli de països fundadors de la zona de l'euro. També ho comparem amb dues economies de l'estat espanyol particularment singulars, que és l'economia de la Comunitat de Madrid i el País Basc, que seria aquesta sigla que diu MAT i diu EUS. I també a l'esquerra he fet una comparativa amb dues economies europees que són molt dinàmiques, que són d'una dimensió relativament similar a l'economia catalana, almenys en termes de població i en termes de PIB, que són Àustria i Dinamarca. Hi ha hagut altres llibres dedicats a aquesta comparativa amb aquest tipus d'economies. Si veuen el gràfic, la comparació, la columna CAT, hi ha dos CAT, hi ha CAT 1 i CAT 2. I això és perquè sovint hem utilitzat totes les fonts estadístiques disponibles i en el cas de l'economia catalana hi ha sempre la problemàtica de si utilitzem les dades que proporciona l'INE a la comptabilitat regional d'Espanya o utilitzem les dades d'IDESCAT. En aquest cas hem optat per la solució salomònica d'agafar les dues dades, les dues fonts, i quan la comparativa la fem amb Europa agafem les dades de l'IDESCAT i quan la comparativa la fem amb l'Estat agafem les dades de l'INE. Això té una certa lògica perquè de facto no és que una font sigui millor que l'altra, sinó que tenen metodologies diferents. Llavors les dades de l'INE són congruents
amb el conjunt d'altres economies, d'altres comunitats de l'Estat, i per tant sembla com més consistent fer la comparació amb dades de l'INE quan es tracta de la comparativa amb Madrid o amb el País Basc. En canvi, quan treballem i comparem amb el conjunt de la zona de l'euro, amb Àustria o Dinamarca, la comparativa es fa utilitzant dades de l'IDESCAT. Llavors, aquí, per exemple, tenim aquesta primera gràfica en la qual el que veiem, la línia el que representa és normalitzant el valor del PIB l'any 2000 en base a 100, suposant que el valor tant, la línia de color blau una mica més fosca representaria l'economia catalana, el color blau una mica més clar seria el conjunt de la zona de l'euro, i per tant, a mesura que van avançant els anys, el que representa és l'evolució del nivell, normalitzant en base a 100. Per tant, això ens permet veure comparativament d'un cop d'ull quina ha estat l'evolució comparada d'aquestes tres zones, agafant com a economia de referència, en aquest cas, l'economia catalana comparada amb l'economia espanyola i amb l'economia de la zona de l'euro. Com poden veure, una primera característica que destaca i que d'alguna forma caracteritza aquest patró de creixement singular de l'economia catalana en comparació amb les economies europees és aquesta major volatilitat. És una economia una mica més ciclotímica. Té grans expansions, almenys al llarg d'aquest període, seguides de períodes recessius molt forts i recuperacions també molt elevades. Llavors, si mirem el que passa entre els dos punts d'aquesta evolució, veurem que l'economia catalana, repeteixo, és la línia de color més fosc, el creixement acumulat que representa entre l'any 2000 i 2017 és del 33%. I en comparació al conjunt de les economies del nucli de la zona de l'euro és d'un 21%. Per tant, una primera conclusió que podem dir és que al llarg d'aquest període d'integració a la zona de l'euro, l'economia catalana ha tingut un creixement superior al del conjunt de la zona de l'euro i per tant ha guanyat pes relatiu quan la comparem a les economies europees. La comparació amb l'economia espanyola el que ens ve a dir és que pràcticament han seguit evolucions molt simètriques i que, per tant, el pes econòmic de Catalunya respecte de l'economia del conjunt de l'Estat ha quedat pràcticament igual si comparem el 2000 i el 2017. Fa poc vaig assistir a una conferència, unes paraules que va donar un economista que es diu Javier Faus, i ell va fer el comentari, havia mirat les dades, són curioses, havia mirat el pes que representava l'economia catalana en termes de PIB l'any 1940, l'havia comparat amb l'any 2019, i llavors, 2019 és un 19%, i segons les dades que comentava aquest senyor, l'any 1940, caldria contrastar-ho, era exactament un 19%, per tant, és realment una estabilitat curiosa, no? Com més no. Per tant, aquesta conclusió és important, un creixement superior. L'economia catalana al llarg d'aquest període dins de la zona de l'euro ha crescut per sobre, de forma, si agafem el conjunt del període, de les economies europees i d'una forma relativament similar al conjunt de l'economia espanyola. Això ho veiem, és un altre tipus de gràfica que es va repetint al llarg de la publicació i que el que pretén és reflectir el pes relatiu de l'economia catalana respecte de les economies de referència. A lo que són les columnes està comparada aquest pes en el cas d'Àustria, Dinamarca, o en el cas de Madrid, o en el cas del País Basc, i a les gràfiques el que es veu és senzillament, en el cas de Catalunya i Espanya, seria la línia de color blau més fosc i quan és el blau més clar, la comparació del pes que representa Catalunya amb el conjunt de la zona de l'euro. Llavors, com poden apreciar, justament a partir del 2012 aproximadament, Catalunya guanya pes relatiu respecte de l'economia espanyola i el guanya de forma pràcticament ininterrompuda. En canvi, en el cas, quan la comparació es fa amb el conjunt de la zona de l'euro, el que veiem és que aquesta recuperació és només al final del període i havia estat el pes de l'economia catalana superior al final de la fase expansiva. De totes maneres, quan es compara al principi i al final, la conclusió és similar. Catalunya, reflectint aquest creixement superior, el de les economies en les quals l'hem comparat, guanya pes relatiu tant respecte d'Àustria com respecte de Dinamarca, per dir-ho d'una altra manera, en termes relatius, l'economia catalana és ara més gran en comparació amb Àustria i Dinamarca del que era l'any 2000. I el mateix podrien dir
en el cas del conjunt de l'economia espanyola. No així en el cas de Madrid i en particular del País Basc. En canvi, quan, si per compte has de mirar el que és el creixement en termes absoluts, per tant la generació de riquesa, el PIB, mirem el PIB per càpita, per tant és un primer indicador respecte a la qualitat d'aquest creixement, la conclusió canvia. I aquí el que veiem és que l'economia catalana queda per sota del conjunt de l'economia europea. Hi ha hagut un creixement del PIB per càpita significatiu, malgrat tot, aproximadament del 10,2%, però queda per sota del registre que observem amb el conjunt de la zona de l'euro, que és del pràcticament del 14%, i també del conjunt de l'economia espanyola. A la part de baix, que són les columnes, i no sé si es poden veure gaire bé, però el que representen són les taxes de creixement acumulatiu al llarg dels diferents períodes. Llavors, tant les dades d'IDESCAT com de l'INE. Llavors, per exemple, l'economia catalana, el creixement del seu PIB per càpita al llarg del conjunt del període 2000-2017 ha estat d'un 0,6%. Això és independent de la font estadística que agafem. Queda dues dècimes per sota del creixement observat amb el conjunt de la zona de l'euro, que seria del 0,8%. Però queda pràcticament a la meitat del creixement observat en una economia com l'economia basca, que és EUS, és Euskadi, que seria de l'1,2%. Per tant, un primer element de reflexió en termes de creixement del PIB ha anat molt bé, hem estat per sobre, en termes del PIB per càpita, encara que el creixement és positiu, no ens ha anat tan bé en termes comparatius. Per tant, lògicament, ens hauríem de preguntar els perquès, no?, d'aquest diferencial. El primer element és el que fa referència a la població i per no fer misteri en quant a les explicacions, anar directament a les conclusions, ho faré molt ràpidament, però el patró de creixement que hem seguit és un patró de creixement molt extensiu en la utilització cada vegada més extensiva d'inputs, sigui d'input de més treball o de més inputs de capital, fonamentalment capital físic. Aquí hi ha hagut una gran inversió, malgrat tot, i hi ha hagut un creixement extraordinari en termes acumulats de l'ocupació, que d'alguna forma reflecteix un creixement demogràfic considerablement superior, no només a la mitjana europea, seria la línia de color blau més clar, sinó també al conjunt de l'economia espanyola, que seria la línia de color blau mitjà. El creixement de la població, el creixement demogràfic de l'economia catalana al llarg del període 2000-2017 és d'un extraordinari 18%. Que són 3 punts més que el 15% de l'economia espanyola i que el 7% del conjunt de les economies de la zona de l'euro. Per tant, primer element diferenciador important respecte al patró de creixement, que també es veu, lògicament, en el cas de l'ocupació, que no deixa de tenir una relació molt estreta amb el creixement demogràfic. Aquí destaquen dues coses. Primer, l'economia catalana, una altra vegada, la línia de color blau més fosc, té un creixement acumulat de l'ocupació al llarg del període del 15%, molt superior al conjunt de les economies europees del nucli de l'euro, similar a l'economia espanyola, però sobretot extraordinàriament volàtil, tremendament ciclotímic, cosa que ja ens fa reflexionar respecte de la qualitat d'aquest creixement i, per tant, del funcionament d'alguns mercats com el mercat de treball. Quines han de ser les explicacions? Perquè realment aquí fixem-nos que en la fase expansiva, en el punt d'inflexió, en el punt màxim de la fase expansiva, estem parlant de creixements acumulats de l'ocupació que més que quadruplicaven el creixement observat a la zona de l'euro durant aquest període. No? En canvi, quan mirem l'altra cara de la moneda, al final el creixement del PIB és creixement de l'ocupació més creixement de la productivitat, i aquí tenim el primer dels conceptes al qual feia referència, en el qual hem posat una mica el focus. En aquest cas utilitzem el concepte de PIB per hora treballada, potser un segon per definir molt ràpidament què entenem per productivitat. Hi ha diferents formes de mesurar la productivitat. Una és la productivitat del treball, que seria senzillament agafar el que és el PIB i dividir-ho per el nombre d'hores treballades. I això, fet a preus constants, ens donaria aquesta gràfica i aquestes dades, que són en termes relatius respecte al conjunt de l'economia espanyola i al conjunt de l'economia europea.
una forma més tècnica, que no està en aquesta presentació, però que tenen a l'estudi, seria el que els economistes coneixen com a productivitat total dels factors. I que és aquella part de la productivitat que no s'explica perquè utilitzem, per exemple, més inputs de capital de tot tipus per persona o per hora treballada, sinó que seria una certa aproximació o un cert indicador del progrés tecnològic o de l'eficiència del procés productiu. Llavors, una altra conclusió important, quan intentem caracteritzar aquesta evolució del patró de creixement del propi de l'economia catalana, és que un dels dèficits essencials que expliquen aquest comportament relativament pitjor del PIB per càpita és una menor eficiència en la utilització dels inputs que utilitzem per la producció. I és aquest un dels elements, és aquest dèficit, una de les qüestions que seria un dels reptes de futur a plantejar-se, si volem tenir una economia realment capdavantera, una economia líder i comparable amb les primeres economies europees. Aquí el que veiem és senzillament la comparació en termes relatius del PIB per hora treballada, calculat en paritat de poder adquisitiu, per tant és una mesura molt comparable, és productivitat del treball, per tant directament dividim PIB per hora treballada, i el que veiem és que la comparació, quan es fa, jo em fixaria molt en la línia de sota, que és aquest color blau una mica més clar, i el que veiem és que, bueno, és volàtil, però no avancem. Quan ens comparem amb aquest criteri, no acabem de convergir amb el que seria la mitjana de la zona de l'euro. Ens hem quedat una mica per sota de les economies europees. I aquest és un dels elements diferenciadors del nostre patró de creixement i un dels dèficits més importants que després repercuteixen en altres característiques del patró de creixement. El que cal preguntar-se llavors és què falla, vull dir, quins són els elements que ens fallen perquè durant tot aquest temps, durant aquests 17 anys de permanència dins de la zona de l'euro, no haguem convergit, sinó al contrari, en termes de productivitat amb els països capdavanters d'Europa. I a la publicació, els factors determinants de la productivitat, que és un dels principals capítols i d'anàlisi de l'estudi, distingim dos tipus de factors. El que diem recursos productius, per tant, és aplicar més recursos per hora treballada o per treballador, que són dotacions de capital de tot tipus, pot ser capital físic, des d'infraestructures, maquinària, béns d'equipament, capital tecnològic, per tant, inversió en R+D, capital humà, per tant, més formació. Aquest seria un grup de factors, que són els recursos. Es pot incrementar la productivitat augmentant els recursos a disposició dels treballadors i de les empreses, per tant, acumulant més capital físic per treballador, més capital humà, etc. I també hi ha un altre grup de factors determinants de l'evolució de la productivitat que tenen més a veure amb el que seria aquesta eficiència en la utilització dels inputs. I aquí els agrupem sota el concepte d'estructura productiva, en tres dimensions diferenciades. Una són l'eficiència dels mercats, del mercat de treball, del mercat de capitals. Una altra seria el dinamisme i l'esperit empresarial, tota la qüestió de les empreses. I en tercer lloc, temes d'estructura productiva, per tant, de tipus sectorial. Fins a quin punt els canvis que hi ha hagut de sectors més a menys productius o de menys a més productius poden explicar l'evolució agregada de la productivitat del conjunt de l'economia. Llavors, un dels primers factors del primer grup serien els inputs en la producció, els inputs de capital, el capital físic, on són les infraestructures, la inversió. En aquest cas, la gràfica el que mostra és un dels principals, un dels dèficits que tenim, que arrosseguem de forma recurrent, i és aquesta inversió liquidada de l'Estat en infraestructures a Catalunya. Aquí, aquesta gràfica s'utilitza poc, perquè no... I aquí el que es veu és el percentatge que representa la inversió liquidada de l'Estat en aquest concepte d'infraestructures en percentatge del PIB a cada zona, a Catalunya i a Espanya. Llavors, sistemàticament, Catalunya, per aquest concepte, està per sota, i està per sota al llarg de període i en cada subperiode, de forma sistemàtica. No? És una forma de veure una informació. Hi ha moltes altres formes d'analitzar-la, de calcular-la, etc. No? Aquesta és una de les possibles. Un altre input importantíssim,
que pot explicar aquesta evolució divergent en termes de productivitat és un altre factor de capital, que és crucial, que és el capital humà. En aquest cas seria el nivell de formació. D'aquesta gràfica el que ens ensenya és el percentatge de la població activa entre 25 i 64 anys que tenen formació primària o inferior, per tant és població activa poc qualificada, relativament, en percentatge del conjunt de la població. Llavors, línia fosca, com sempre, seria el cas de Catalunya, el que veiem és que entre l'any 2000 i el 2017 aquest percentatge ha disminuït de forma molt significativa. Per tant, hem augmentat molt el nivell formatiu de la població activa a Catalunya. Ha augmentat molt perquè ha disminuït molt el percentatge que representa justament la població menys formada. Però atenció, si mirem la línia, que és de color blau però més clar, que representa el conjunt de la zona de l'euro, el que trobem és que la diferència persisteix, perquè aquesta millora en el grau de la formació observada a Catalunya s'ha donat al conjunt de la zona de l'euro i s'ha donat al conjunt de l'economia espanyola. Per tant, la diferència relativa es manté entre Europa i Catalunya en aquest cas. Per no dir si la comparació es fa, per exemple, en el cas d'Àustria o Dinamarca, on els nivells de població amb poca formació són molt baixos. Un altre element important, en aquest cas molt significatiu, aquesta gràfica és sorprenent, un diria, però és real, seria el capital tecnològic. Llavors aquí el que tenim és que la inversió, la despesa total en R+D, per tant inclou pública i privada, com a percentatge del PIB, en el cas de Catalunya i també de l'Estat, el que veiem és com a partir de la fase recessiva perd pes, quan en el cas del conjunt de la zona de l'euro no només no el perd, sinó que el guanya. Sinó que el guanya. O sigui, això què vol dir? Que bueno, en el cas de les economies europees, evidentment hi ha durant la fase recessiva un declivi en la taxa de creixement del PIB, però la taxa de creixement de la despesa en R+D a la resta d'Europa ha augmentat, malgrat que l'economia estava en fase de declivi. En el nostre cas, no només ha caigut, és que ha caigut més del que ha caigut l'economia. O sigui que, i això és tant el sector públic com el sector privat. Per tant, aquí tenim una de les explicacions del perquè d'aquest dèficit en termes de productivitat. Abans comentava temes d'estructura, no? Parlaven de mercats, fins i tot dels mercats, parlaven d'empreses, per tant, dinamisme empresarial. Qüestió positiva dins de tot aquest conjunt d'elements que estem comentant. En canvi, sorprèn, agafant dades de demografia empresarial, l'extraordinària resiliència del teixit empresarial català al llarg de tot el període. I això és contraintuïtiu, perquè estem cansats d'escoltar que s'ha perdut, i evidentment que hi ha hagut una gran pèrdua de teixit empresarial, però justament a partir de la recuperació, en la cooperació, que si es fa la comparació amb Madrid o amb el País Basc, el teixit empresarial que es recupera amb més força és el català. I es recupera en tots els segments empresarials, de micros, de pimes, de petites, de mitjanes i de grans. De grans a partir de 200 treballadors i de grans a partir de 1.000 treballadors. Aquesta gràfica que els he posat, però a l'estudi tenen tots els segments empresarials comparats, el que es veu és com el nombre d'empreses amb més de 1.000 assalariats a Catalunya, entre l'any 2013, que comença la recuperació, i el 2018, augmenta amb més força que a Madrid o que al conjunt de l'economia espanyola. Això sobta perquè, evidentment, hi ha hagut una... Aquí són dades de l'INE, són dades oficials, i per tant són dades a 1 de gener del 2018. I són dades, l'INE proporciona dades respecte d'establiments empresarials amb independència de la seu i dades en funció de la seu. Aquestes dades són en funció de la seu. Llavors, un pensaria, bueno, però si a l'octubre o al novembre o al desembre del 2017 va haver una gran fuga d'empreses, com es pot donar aquesta estadística? Aquí hi ha diverses explicacions, però una de les més elementals és que no només recull el nombre d'empreses que es mouen entre demarcacions, recull sobretot i també aquelles que augmenten de dimensió i estaven establertes al territori. Perquè això es veu en les més grans, de més de 1.000 treballadors, en les de més de 200, en les de 500.
aquest augment comparativament superior. I és important perquè el fet que les empreses guanyin dimensió dins de cada una de la seva escala és també un factor de productivitat en funció del mercat. Per tant, aquí teníem un factor positiu. Una altra fa referència al que és el canvi en l'estructura sectorial. Aquí hi ha una gràfica que no he posat perquè és com molt coneguda i és que es recupera la manufactura. I això és una excel·lent notícia perquè és un sector particularment productiu. Però una menys coneguda és aquest canvi que hi ha hagut quan agrupem els sectors de serveis intensius en capital, que és molt heterogeni, perquè estem col·locant a dintre, per exemple, quan un pensa en la biomedicina o les biotecnologies, estarien aquí dintre. Però clar, no només. També estem parlant de serveis TIC, per tant, tot el món de la informàtica, serveis digitals, startups, estarien aquí dintre, per exemple. Però les hem barrejat amb altres sectors de serveis intensius en capital d'altres tipus, per exemple, capital financer, que estarien assegurances, estarien sector financer o estaria fins i tot el sector immobiliari. Llavors, com veiem, una altra vegada, és la línia de color més fosc, l'economia catalana, aquí el percentatge del VAP total aporten aquests sectors de serveis intensius en capital de tot tipus, també tecnològic. Llavors, fixem-nos que passa del 2000 d'un 26 a un 33,3%. Quan mirem, per exemple, els sectors de serveis més tradicionals, aquí parlem del turisme, de serveis més personals, de l'educació, etc., pràcticament el seu pes respecte del conjunt no varia, encara que és superior en comparació amb el conjunt de les economies europees. En canvi, quan ens fixem en l'última qüestió respecte dels grups de determinants que afecten la productivitat, seria l'eficiència dels mercats, i per tant dels mercats de capital i dels mercats de treball. No? El mercat de treball, aquí hem agafat només aquest indicador, que és la taxa de temporalitat. La taxa de temporalitat, en el cas de Catalunya, estem millor que el conjunt de l'economia espanyola, però bueno, continua sent un factor, un valor molt més elevat que la mitjana europea. En el cas de la mitjana europea, que és la línia de color blau més clara, fixem-nos que pràcticament no varia, vull dir que es manté molt estable. No? En canvi, en el cas de l'economia catalana, partia de nivells molt superiors a la mitjana europea, sembla que tendeix a convergir durant la fase recessiva, lògicament, perquè la majoria de la gent que surt acomiadada són gent en contractes temporals, per tant es redueix el percentatge de temporada respecte al total, però si ens fixem a partir amb la recuperació a partir del 2014, una altra vegada torna a repuntar, encara que molt lleugerament. Per tant, abans ho hem vist, quan hem vist l'extremada volatilitat de la variable ocupació, en el cas de l'economia catalana, aquí ho veiem des d'un altre punt de vista, que és la taxa de temporalitat, ens indica que aquí hi ha un factor que està obstaculitzant els guanys d'eficiència a la nostra economia i té referència amb el funcionament del mercat de treball. Un altre mercat importantíssim és el mercat financer, és la eficiència en l'assignació de recursos financers. Una de les gràfiques que hi ha en la publicació, que jo no he col·locat aquí la presentació perquè és més coneguda, és el fet que el crèdit o que el deute del sector privat, en el seu conjunt, que es dispara durant la fase expansiva, torna a convergir durant la fase recessiva i pràcticament estaven com estaven l'any 2000. Hi ha hagut una plena convergència i, per tant, un desendeutament del sector privat extraordinari, o tan extraordinari com va ser l'endeutament durant la fase expansiva. I aquí hem posat aquesta estadística o aquesta gràfica molt menys coneguda que fa referència a altres formes de finançament diferents del crèdit bancari. Tenim una economia que està molt bancaritzada, que està excessivament bancaritzada. I per tant, qualsevol element que permeti diversificar les fonts de finançament és també un factor de competitivitat. Llavors, en aquest cas, el que tenim és la importància que té la inversió en capital risc, que seria un acumulat de 5 anys en percentatge del PIB, la línia més fosca, la catalana, i bé, hi ha unes certes oscil·lacions, però en realitat són valors molt estables. Això sí, ho comparéssim amb el que fa el crèdit bancari, és tot el contrari, és tremendament volàtil, fluctua moltíssim. O sigui que les inversions alternatives al finançament bancari el que mostren és que, malgrat la seva modèstia, perquè parlem de valors molt reduïts, mantenen una relativa estabilitat. No? El que hauríem de veure és que això guanyés pes, perquè bona part de les inversions, per exemple, abans comentaven, en biomedicina, en biotecnologies, en startups, estan relacionades amb inversions en el que es diu private equity o capital risk, no? Per exemple.
I ho lliguem amb el tema de la competitivitat. Llavors, és el mateix productivitat que competitivitat? No, no és exactament el mateix. La productivitat seria una component de la competitivitat, però la competitivitat és la capacitat que té una empresa per vendre, obtenint beneficis i per poder pagar salaris. Per tant, una empresa pot ser molt productiva i no ser capaç de ser competitiva si té un problema en quant al preu de venda, el preu de venda està fora de mercat, no? Per tant, ha d'estar alineat. Si té un problema de costos o de preus, la productivitat no és suficient. Per tant, és aquesta conjunció o combinació entre productivitat, preus i salaris el que al final desemboca en el concepte de competitivitat. Llavors, aquí la gràfica que tenen és l'evolució que ha seguit el saldo comercial amb l'estranger de l'economia catalana. I el que es veu clarament és un dels elements potser més positius, potser més esperançadors, de que es podria estar produint un cert canvi en el patró de creixement si això es confirmés de cara a futur. Per què? Perquè històricament l'economia catalana, com l'economia espanyola, durant les fases expansives, ha mostrat tendència a tenir dèficits importantíssims en el saldo exterior. El fet que durant la fase de recuperació, encara que siguin pocs anys, el saldo exterior comercial de béns i serveis de l'economia catalana calculat respecte del PIB es mantingui en valors positius, això és un canvi històric. Vull dir, veurem fins a quin punt es pot mantenir. I què implica? Bueno, que hem sigut capaços com a economia, com a país, de mantenir-nos dins de l'euro i malgrat tota la recessió, tota la crisi econòmica i financera, malgrat que havíem perdut molta competitivitat, l'hem sabut recuperar de manera que durant la fase expansiva i sense haver devaluat, gran canvi històric respecte del passat, sortim reforçats i sortim més competitius i això es reflecteix en aquest saldo comercial positiu envers l'exterior. Això també es veu respecte a la inversió de l'estranger, també un dels temes tòpics i típics que es utilitzen de moltes vegades. De vegades és una estadística, la d'inversions a l'estranger, que és complicada d'utilitzar. És complicada perquè és molt volat i és complicada perquè ens diu moltes coses molt diferents, molt heterogènies. No? Està barrejant el que serien inversions Greenfield, una empresa que obre una nova planta i fabrica i, per tant, contracta treballadors, i el que seria inversions purament financeres. Tot està a la mateixa estadística. Per tant, al final, treure la interpretació del que ens està dient és complicat. Però bueno, és una estadística que és homogènia, que per tant la podem comparar al llarg del temps, però no és encertat, encara que la premsa ho fa sovint, fer valoracions de dades d'inversió estadística, d'inversió exterior d'aquest tipus, referides a un trimestre respecte a l'anterior, fins i tot d'un any respecte a l'anterior. Per què? Perquè una sola operació pot canviar absolutament el conjunt del valor d'aquest trimestre, o fins i tot d'un any sencer. Per tant, el que hem fet aquí és acumular 7 anys, i per tant el que veiem és la tendència de fons. Què està fent a llarg termini? Quina és la tendència de fons de la inversió estrangera a l'economia catalana? No? Que seria la línia una mica més fosca. Pues a partir del 2009, justament, clar, està mesurada en percentatge del PIB. Per tant, durant la fase expansiva cau i durant la fase recessiva augmenta. Però en qualsevol cas, aquest augment durant la recuperació econòmica és notable. I és més, pràcticament se situa, sistemàticament ha estat per sota del conjunt de l'economia espanyola per la importància de la Comunitat de Madrid en aquest aspecte, i al final del període, i agafant aquesta estadística, pràcticament convergeix. Per tant, què hi ha darrere d'aquest augment de la competitivitat? Hi ha diferents factors. El factor productivitat ja hem vist que no ha ajudat excessivament. És cert que hi ha hagut un repunt de la productivitat durant la fase expansiva, però ha sigut un repunt de la productivitat més aviat passiu per destrucció d'ocupació, no pels factors fonamentals que podrien explicar una evolució, una millora sostenible de la productivitat. Llavors, un element que ha ajudat és l'evolució dels salaris reals, que, com veiem, la línia de color més clara és la comparativa amb el conjunt de la zona de l'euro i, com veiem, s'han ajustat a la baixa. Però és que, clar, entre el 2000 i el 2018 havien crescut molt ràpidament. Per tant, hem tornat potser on ens corresponia quan tenim en compte el nostre nivell de productivitat. Hi ha hagut un viatge d'anada i de tornada. Vam arribar a convergir en la mitjana europea cap al 2018, però bueno, això ho hem perdut. Però era necessari aquest ajustament salarial. Per què ho era? Aquí veiem un concepte una mica estrany, però que els economistes segur que això ho teniu ràpidament de forma intuïtiva, que és aquest concepte dels costos laborals unitaris. En aquest cas són nominals.
I això explicat de forma ràpida, què és? Això és la combinació entre el nivell de productivitat i el nivell salarial. Per tant, quan la productivitat augmenta, els costos salarials, els costos laborals unitaris cauen, i en canvi, quan els salaris nominals augmenten, els costos laborals unitaris augmenten. Per tant, si els CLUs, aquesta gràfica, augmenta, es perd competitivitat. I al contrari. Llavors, aquesta gràfica em sembla molt important, perquè defineix bona part del que ens ha passat al llarg de tot aquest període. Fixem-nos que, així com el nucli europeu, línia de color més clar, hi ha una evolució tendencialment a l'alça dels seus costos les unitaris, pel fet de que els salaris nominals tendeixen sempre a augmentar de manera tendencial, és una evolució molt suau. Però què ens passa a nosaltres? Que tenim un increment molt més ràpid, molt més accelerat dels salaris, per tant, una rapidíssima pèrdua de competitivitat, una pèrdua de competitivitat que es veu i que arriba al punt màxim justament en la crisi el 2019, el 2009, i que ens deixa en una situació tremendament fràgil i feble. Perquè quan cau en aquell moment el sector immobiliari, el sector financer, a més, ens trobàvem amb una pèrdua de competitivitat molt significativa respecte del conjunt de la zona de l'euro. En canvi, això s'ha corregit de manera total amb aquest càlcul l'any 2017, perquè com veiem, tornem una altra vegada a convergir. Per tant, una de les explicacions fonamentals, que no la única, del perquè d'aquesta millora extraordinària del saldo exterior, és aquesta recuperació de la competitivitat que havíem perdut. Això ens explica el que abans havíem vist. Llavors, a la mesura que es mantingui aquesta simetria, no?, entre l'evolució dels CLUs en el cas de l'economia europea i de l'economia catalana, mantindrem el nostre nivell relatiu de competitivitat, que és necessari perquè el model de creixement sigui sostenible a llarg termini, no? I el tercer concepte del que comentaven abans, hem comentat productivitat, ja he dit que abans que no hem fet una enciclopèdia d'evolució de l'economia catalana, sinó que hem volgut lligar tres factors que ens semblaven particularment importants, que és el tema de la productivitat, l'altre concepte era la competitivitat, i ara anem a la qüestió de l'equitat o la sostenibilitat social. Llavors, com es pot mesurar? Hi ha diferents maneres de mesurar-la, aquí hem posat a la publicació, hi ha d'altres, en fi, no és l'única, però aquí ens hem volgut fixar amb un concepte important, perquè al final el creixement econòmic ha d'estar al servei del benestar de les persones. Economia, si té algun sentit, és que estigui al servei del benestar. Si no, no té gaire sentit. Llavors, la pregunta que ens hem de fer és fins a quin punt aquest creixement, en el cas de la nostra economia, s'ha traduït en millora efectiva del benestar. Pues, la resposta no pot ser molt positiva. Després comentarem una mica en detall com es pot interpretar aquesta gràfica. Aquesta gràfica fa referència a lo que és la renda familiar bruta disponible, deflactada, per tant, a preus constants. I aquest concepte de la renda familiar bruta disponible, per càpita, per tant, el que té cada català, cada catalana a la butxaca, en termes reals, a preus constants, al llarg d'aquest període, 2000-2016, està pràcticament estancada. I això ens diu moltes coses. Ens diu moltes coses respecte de moltes coses que poden passar. I molts elements, l'economia creix, però la gent diu, ostres, però no va, això no va arribar a la butxaca. Bueno, que no li arriba a la butxaca, en molts casos, bueno, aquí està una sèrie d'explicació quantificada de per què no arriba a la butxaca de la gent. No? El fet que aquesta renda familiar bruta disponible, quan es deflacta i per càpita, estigui pràcticament estancada. L'evolució de l'economia del conjunt de l'Unió Espanyola és molt similar, jo aquí no en detindria. En canvi, les economies europees, encara que aquest increment és superior, tampoc és per llançar coets. Si ens comparéssim, per exemple, amb els Estats Units, fins i tot en Japó, trobaríem que per aquest concepte han evolucionat millor que nosaltres. No? Per tant, això s'ha de reflexionar i la pregunta obligada és per què. Bueno, un dels perquès, el primer, el més elemental, és el fet de que el creixement del PIB per càpita tampoc ha estat molt brillant. No? Però cuidado, perquè per passar del PIB per càpita a el que seria la renda familiar bruta disponible, hi ha altres elements que hi juguen. Per tant, un primer element és PIB per càpita, per tant, relacionat amb una evolució de la productivitat que no és brillant, però que com a mínim el PIB per càpita creix més que el que veiem en el cas de la renda familiar bruta disponible. Què ha passat aquí? Pues, diferents elements. No? Per arribar a la renda familiar bruta disponible, el PIB per càpita, una vegada genera, o sigui, l'economia genera PIB, és a dir, per càpita, hi ha diferents sectors
que es diuen institucionals. No? Vull dir, els diners es reparteixen entre el sector públic i el sector privat. I dins del sector privat, a les famílies, a les empreses no financeres i al sector financer. Llavors, un dels elements que s'ha donat en el cas de l'economia catalana i també de l'economia espanyola és, així com allò que va directament a la butxaca de les famílies pràcticament no s'ha quedat de dades reals, el que és el consum públic, i aquí no tenen la gràfica, però jo els explico, i és a la publicació, el que és el consum públic, en el seu conjunt, ha augmentat bastant, ha augmentat molt més que això, quan ho comparem amb l'any 2000. Per tant, hi ha hagut una certa redistribució dels factors que incideixen en el benestar des de el que són despesa, els que permeten despesa privada o despesa de les famílies, capacitat de les famílies per gastar el que consideren amb els seus diners i el que són despeses públiques que van via consum públic o via prestacions públiques de tota mena. I aquestes sí que han augmentat. Per tant, atenció, perquè hi ha hagut una certa redistribució d'elements entre els factors de benestar per la via de despesa pública o de despesa privada. Hi ha hagut una recomposició en aquest sentit. Cert és que els nivells de consum públic de l'economia catalana al principi d'aquest període, l'any 2000, en termes relatius comparats amb el nucli europeu, estava molt per sota. I al final d'aquest període està millor, però encara bastant per sota del que seria la mitjana europea. Llavors, la percepció de la gent quan diuen bueno, però a veure, si amb aquests ajustaments que hi ha hagut, etcètera, les retallades, és cert que des del 2009 o 2010, que comença a haver una política fiscal més restrictiva, fins al 2017, hi ha hagut una disminució molt important de la despesa pública per càpita. Però és que de l'any 2000 a l'any 2009 l'increment va ser extraordinari. I per tant, el nivell de despesa pública per càpita a Catalunya en termes reals el 2007 comparat amb el 2000 és molt superior. Per tant, repeteixo perquè és important, una part de l'explicació d'aquesta feble evolució de la renda familiar disponible és que el que podrien anomenar les rendes públiques repartides a les famílies han evolucionat millor quan mirem el conjunt del període, no una part del període. Però hi ha altres explicacions que també incideixen. Una altra explicació també, bueno, seria el que veiem la comparació amb Europa, seria el tema fiscal. Clar, el tema fiscal és important, cal tenir-ho en compte. No? I llavors, què veiem aquí? La línia fosca, com sempre, és l'economia catalana comparada en percentatge de la renda familiar bruta disponible. Aquí els títols no són correctes, els de dalt, però és senzill de distingir. La línia fosca el que ens diu és que les famílies catalanes dedicaven a l'entorn del 14% de la seva renda a pagar impostos directes i cotitzacions. Llavors, aquest valor és molt inferior i és sistemàticament inferior, perdoneu, superior al cas de l'economia espanyola, que és un 12,6%, però és sistemàticament superior al llarg de tot el període a l'economia espanyola e inferior a la mitjana europea. Fins aquí, normal, perquè l'economia catalana és una economia que té una renda per càpita superior en un sistema fiscal progressiu. Semblaria normal que tingués també una pressió fiscal observada en impostos directes i cotitzacions superiors. El que no és normal és aquesta gràfica, on el que veiem són l'altra banda de la fiscalitat, la que fa referència a les prestacions públiques. No? Llavors, les prestacions públiques i transferències socials rebudes per càpita, rebudes per les famílies a Catalunya, quan les comparem amb per càpita, amb percentatge del conjunt de la mitjana espanyola, el que veiem és que estan sistemàticament per sota. Per tant, aquí, lògicament, hi ha un problema, hi ha un problema d'inequitat, de falta d'equitat interterritorial, que al final desemboca en una renda familiar disponible, per càpita i familiar, també inferior. No? Tots aquests elements i juguen. No? Conclusions, una mica de tot aquest conjunt. Creixement d'aquest període, 2000-2017, superior al que hem vist del conjunt de la zona de l'euro, però per sota del potencial. Catalunya hauria, pot i hauria de créixer més i millor.
Per tant, un dels elements de recomanació, reorientar les prioritats, posar més l'accent en traduir creixement en benestar. I aquí una mica d'incís perquè em sembla important. Un dels elements més de debat, que estan en el debat públic, social, en premsa, en mitjans de comunicació, és si Catalunya guanya o perd pes econòmic, i que no té la seva importància, evidentment. No? Si Madrid ens depassa, aquest tipus de qüestions, no? Si pesarà més. Però bueno, aquest debat, sense treure la importància que té, de vegades amaga un debat tan o més important, que és fins a quin punt estem aconseguint en termes relatius i de qualitat del creixement, que el creixement es tradueix en benestar de les persones i, per tant, en termes de PIB per càpita, de renda per càpita, etc. El cas de l'economia japonesa és una economia que està en contracció, però això és necessàriament un mal resultat quan tenen un creixement del seu PIB per càpita, de la seva renda per càpita, que és positiu i que és més positiu que el nostre. Al final, què és el que determina el benestar? Una economia, pel fet de fer-se més gran, es pot dir que generi més benestar? Evidentment que són factors relacionats, no? Però al final, el que les persones tenen com a percepció del seu benestar és allò que és més el PIB per càpita, la renda per càpita, no? La renda familiar per càpita, deflactada, són aquest tipus de qüestions. Per tant, és el que dèiem, aquesta línia, no? Vull dir, no tant posar l'accent en el PIB, que també, que és important, sinó parlar més de PIB per càpita, de renda familiar per càpita. Clar, què ens trobarem de cara ja pensant a l'horitzó del 2030 i no posant la vista en el passat, no? Sinó del que es tracta és de les perspectives, no? Que hem d'afrontar tot un conjunt de reptes importantíssims de caràcter demogràfic, tecnològic, medioambiental, geoestratègic, en canvis rellevants. I per tant, la transformació del patró de creixement potser ja no serà tant una opció per Catalunya com una condició de viabilitat. La pregunta es podria fer retòricament: ens podem permetre en el futur no millorar el nostre patró de creixement? Segurament no. Segurament és una condició de viabilitat. I per tant, aquí calen realment consensos amplis sobre grans temes de país, no?, per avançar. Bé, aquí hi ha una sèrie de qüestions, però al final, i per acabar de redonir una mica les conclusions, hi ha un conjunt de regles senzilles de recordar que caracteritzen el que hauria de ser un patró de creixement equilibrat i sostenible a llarg termini. Primer, el que fa referència a la productivitat, bueno, en la mesura que hi hagi reinversió de beneficis, és un element importantíssim, no? El tema de la competitivitat, el fet de que, bueno, ens han de posar com a exigència que els nostres costos laborals unitaris nominals creixin sempre, de mitjana, compassats amb els costos laborals unitaris nominals del conjunt de països amb els quals competim, dels que som socis i som competidors. En aquest cas hem posat els països de la zona de l'euro. I finalment, en referència a l'equitat, el tercer gran concepte. En última instància, els salaris reals haurien de créixer ni més ni menys que el creixement de la productivitat del treball. I això que sembla tan senzill de formular, a la pràctica no ho hem aconseguit, no? El que hem observat són creixements de salaris reals, en concret al final del període expansiu i fins i tot al principi de la recessió, que creixien per sobre la productivitat i després que són de salaris reals molt inferiors. I bona part d'aquesta volatilitat extrema del nostre cicle econòmic té com a contrapartida o té com a reflex aquesta divergència sistemàtica i molt acusada entre el creixement salarial i el creixement de la productivitat. Unes vegades perdent competitivitat, altres recuperant-la a marxes forçades. No? En última instància, un dels elements que aquí no comentem i que és el gran forat potser d'aquest estudi, que és fonamental, és la qüestió institucional. Aquí no ho hem comentat, és més complexa, és més qualitativa. I després el tema de l'impuls empresarial. Un país perquè al final aconseguim els dos factors últims que podrien explicar les millores sostingudes i sistemàtiques en la productivitat i en la competitivitat tenen molt a veure amb el marc institucional en què ens movem i amb la solidesa, la resiliència de l'impuls empresarial. El primer el tenim. El segon, tenim un gran repte pendent com a país. I amb això jo acabaria. Per tant, estic per comentar... Moltes gràcies, Joan Ramon. Ens has deixat amb un optimisme respecte que hem superat
bé l'època de crisi, però també tenim reptes importants cara al futur i això els hem d'afrontar amb decisió i engrescant-nos amb nous projectes. I amb, com deies tu, amb consens, amb impuls i amb qualitat, per dir tres paraules senzilles. Bé, ara ens toca a nosaltres, els que t'hem escoltat, fer-te preguntes, comentaris, etc. Tens la paraula, Antoni? Bueno, jo crec que és una expressió brillantíssima, però jo voldria simplement que haguessis destacat que algunes d'aquestes gràfiques, l'important és el punt final i en d'altres és important l'àrea, és a dir, la integral. Ho dic perquè això indica, diguem, el retard que hi ha, per exemple, amb els temes de salaris o el que sigui, tota la pèrdua durant uns anys, mentre uns altres anys hi havia hagut un augment molt important del CLUN. Aleshores, la integral, em sembla que és important tenir-la present de cara al futur, sobretot. Absolutament, és una molt bona observació, realment. De fet, aquest tipus de gràfiques són molt repetitives. Hi ha dos tipus de gràfiques, les relatives, comparem, i les que veiem en base 100, llavors es veu tant el punt final com la integral, no? Que seria l'acumulat en el conjunt. I és una mica les interpretacions, sí, sí. Enhorabona per l'excel·lent exposició que has fet. En la trajectòria que portes d'estudis des de la càmera, doncs és una fita molt, molt interessant. No? Jo voldria plantejar-te una qüestió que és la inexorabilitat del model de creixement. És a dir, quan en l'any 2010-2011 es planteja l'estratègia de sortida de la crisi, sembla que s'opti no per mantenir aquells elements de canvi estructural que s'havien dissenyat en el període anterior, que apuntaven als reptes de l'economia espanyola en general i catalana en particular, en termes de creixement de la productivitat i especialment de creixement de la productivitat total dels factors. Aleshores, en aquell moment es planteja una alternativa. O ens apuntem al model de creixement de millora de la productivitat a través de l'inseriment en el model europeu avançat o reforma laboral o reformes laborals, disminució de salaris, competitivitat basada en costos. Aleshores, clar, aquí es va optar per un determinat model que s'ha traduït en millores competitives però que va acompanyat d'un empitjorament important en termes d'equitat. Jo no sé si els estudis sobre l'índex de Gini de la renda familiar bruta disponible d'aquest període acompanyarien numèricament els costos d'haver seguit, a partir sobretot de l'any 2011-2012, un model que no era precisament el model de creixement competitiu basat en productivitat total dels factors, tipus recerca, desenvolupament i innovació, que s'havia assajat els anys anteriors de posar-lo en funcionament. Totalment. A veure, de fet, a veure, la publicació teniu l'índex de Gini, teniu la comparativa, vull dir, pràcticament aquí hi ha dotzenes de variables comparades. He fet una selecció, però aquestes en concret les teniu aquí i per tant es posa a manifest el que tu comentes de manera clara. Al final, en aquest estudi, jo he col·locat al principi una petita gràfica gairebé simbòlica en forma de triangle, no? I que és això de col·locar els conceptes de competitivitat, de productivitat i de sostenibilitat, que podria ser el tema d'equitat. Llavors, el que hi ha darrere d'aquí, o d'alguna forma la formulació latent que se desprèn d'aquesta oposició entre competitivitat i equitat aparent, el que tu comentaves de guanyar competitivitat per la via salarial o guanyar-la, és justament la productivitat, el que ens permetria harmonitzar la millora sistemàtica de la competitivitat amb el manteniment de la equitat és justament el factor de productivitat. Una qüestió oberta és,
ja hem vist abans, quan hem fet una mica l'anàlisi, dels moltíssims factors que incideixen en el creixement de la productivitat. No es poden simplificar o reduir només a dos o tres grans determinants, no? Sinó que és d'una gran complexitat. Jo per això al final em referia a aquest element d'impuls empresarial i de marc institucional, perquè aquest serà el que d'alguna forma hauria de permetre que tot aquest conjunt de factors que acaben incidint en la millora sistemàtica de la productivitat permetessin aquest canvi de model i no caure en el que tu comentaves d'aquesta inexorabilitat del patró de creixement, que sembla que estem sempre empantanats o condemnats a créixer més extensivament que no intensivament en qualitat. Sí, bueno, jo felicitar-te també perquè trobo amb una claretat tremenda i una profunditat també realment impressionant. Jo m'he fixat en una, al final que has comentat, la necessitat que hi hagi consensos amplis sobre els grans temes de país. I penso que en aquesta societat nostra cal un consens sobre la col·laboració del sector públic amb el sector privat. No sé si tu has pogut detectar aquest tema, però temes de l'aigua, infraestructures, etc., serveis públics, està molt clar, des del meu punt de vista, que si no es dona més pas al sector privat amb això, doncs el tema de benestar, que al final, com tu dius molt bé, és l'objectiu de l'economia, que hi hagi un benestar a la societat, no es pot quedar perjudicat. I en aquest moment jo penso que hi ha posicions una mica extremes, irracionals i antieconòmiques i anti, en contra de l'equitat, quan es vol tirar que el sector públic sigui el que predomini molts sectors. És un punt de vista meu que m'ha semblat que convidaves tu a opinar amb aquest consensos ampli sobre grans temes de país que has demanat com a conclusió del treball. Un dels grans temes justament aquest, no és l'únic, però és un dels grans temes. I és un tema també recurrent, quin és el grau òptim de col·laboració público-privada, quin és l'espai del sector públic, com es pot ajudar a millorar també sistemàticament l'eficiència dins del sector públic, i aquí s'han fet un munt de treballs, no? Intentant també buscar quines són les claus que es permetrien tenir un sector públic que fos eficaç però també fos més eficient. I al final un se n'adona que es pot aplicar també el cuento al sector privat. Un sector privat que no tingui una col·laboració efectiva del sector públic està condemnat a tenir tot un conjunt de barreres i obstacles importantíssims. Abans comentàvem el tema de la inversió pública en infraestructures, encara que això evidentment depassa el que és una qüestió de col·laboració, i aquí hi ha temes de dèficit i d'inequitat importants. També vull felicitar-te per una exposició molt interessant. Un parell de temes, potser per introduir una mica de controvèrsia. Has presentat l'evolució de, tot i que no has mostrat cap gràfic sobre salaris reals en relació a productivitat. Has fet salaris nominals en relació a productivitat, però no salaris reals. Però has presentat en els teus comentaris la idea de que si els salaris reals augmenten menys que la productivitat, doncs que això és bo des d'un punt de vista competitiu, etc. No? Però si ens fixem, això que reflecteix és que si els salaris reals augmenten menys que la productivitat, vol dir dues coses que són la mateixa, dues cares de la mateixa moneda, que el percentatge de la renda que va al factor treball va disminuint. Això és un fenomen que estem observant a bona part dels països occidentals en les dues últimes dècades. I l'altra cara de la moneda d'això és que els marges empresarials estan augmentant. El dels marges empresarials augmentant, potser des del punt de vista de la cambra, això és una cosa que ho veieu com algo necessàriament positiu, però i en alguns casos pot tenir aquesta interpretació, però des d'un punt de vista del que veiem també en altres països, això se li dona una interpretació negativa en aquests moments, que és que per diferents raons, que segurament són diferents aquí que a fora, el grau de competència en molts sectors ha anat disminuint, és a dir, que el poder de mercat de moltes empreses ha estat augmentant, no? I això
en aquest país en concret, on hi ha sectors en els que la competència, tot i que estan sectors en els que és l'empresa privada, en teoria, la que té la paella pel mànec, la competència és molt reduïda. No? I això, no sé fins a quin punt pot afectar aquestes dades, i això jo ho veig com molt negatiu. No? I veig, potser ara ens ho explicaràs, això. I l'altre punt que volia comentar, i aquí jo crec que sí, que des d'un lloc com la Cambra, no, on teniu un ressò important, no, a nivell dels mitjans i el públic, etc., que és important enfatitzar. No? Tu has dit, potser els mitjans posen molt èmfasi en el PIB, en termes absoluts, no? si és més gran que el de Madrid o el no sé què, i tal. I tu has dit, bueno, el que importa són altres indicadors, no? Que, com el PIB per càpita o la renda familiar per càpita i tal. I diu, bueno, el PIB en termes absoluts també és important. A mi m'agradaria que ens expliquessis per què és important. Jo crec que això no és cert, o sigui, és un mite tot això de competència de països en termes de PIB absolut. O sigui, l'únic... És molt fàcil créixer en termes de PIB absolut, però l'únic que porta, o sigui, si és creixement purament extensiu, és congestió amb efectes molt negatius mediambientals, amb efectes sobre el cost de l'habitatge, no, que és un recurs escàs, sobre la congestió en serveis públics. O sigui, que és un mite, jo crec que cal de destruir, no? I que, de fet, si poguéssim encongir-nos en termes absoluts i augmentar el benestar en termes per càpita, jo crec que seria molt millor. Vinga, són les preguntes que animen el debat, també. A veure, primera qüestió, el tema de salaris reals, productivitat. De fet, potser m'he expressat malament. No, justament al final he col·locat aquesta diapo en la que dic que un dels principis, no, rectors d'un model de creixement que fos sostenible i equilibrat al llarg del temps seria la igualtat entre la taxa de creixement dels salaris reals i el que sembla la productivitat, si no és el que tu comentes. No? Vull dir, de fet, una divergència petita però sistemàtica i indefinida entre aquests dos factors implicaria un guany sistemàtic, una caiguda fins a zero de la participació des del treball o fins a un creixement fins a l'infinit. No? Seria completament insostenible. No, jo em referia justament... El que ha passat és que el grau de divergència entre la variació de salaris reals i de productivitat en el cas de l'economia catalana, per tant, de volatilitat en aquesta divergència, ha estat molt superior al que observem en el cas de les economies europees. Es donen qüestions curioses. No? Per exemple, en el cas de l'economia catalana i el conjunt de l'economia espanyola, l'evolució de la productivitat acostuma a ser contracíclica, quan en el cas de les grans economies europees tendeix a ser procíclica, no? Cosa que indica no només és contracíclica, sinó que és molt més volàtil. No? Per tant, té elements diferencials molt concrets. Però el que volia posar l'accent és en el fet de que la divergència entre aquests dos factors en el nostre cas, és molt més elevada al llarg del temps, encara que acabin convergint de mitjana, que en el cas de les economies europees. De facto, quan agafem períodes relativament llargs de temps, la divergència s'acaba compensant en bona mesura, de manera que la participació de les rendes i el treball en el conjunt del PIB no varia d'una forma extraordinària, almenys al llarg d'aquest període, i en el cas de les economies catalana i europea. L'economia catalana, per exemple, la mitjana del període 2000-2007 de les rendes del treball respecte del PIB, això no ho he posat però està a la publicació, és el 47,1 i en el període 2014-2017 és 47,7. 47,1, 47,7. Havia estat 47,9 en el període 2008-2013. Per què? El que deia abans, productivitat que és contracíclica, per tant, salaris reals a la baixa, per tant es produeix. La diferència és petita, l'evolució és petita. En el cas de... I la comparació amb el conjunt de la zona de l'euro, bueno, en el conjunt de la zona de l'euro, el període 2000-2007 és 47,1, 2014-2017 és 47,7. En el cas de Catalunya, depèn si és IDESCAT o és INE, però les diferències... En el cas de Catalunya, per exemple, amb IDESCAT passa en el primer període de 47,8 a 46,5. Per tant, es produeix l'efecte que comentaves, que és un creixement dels salaris reals
inferior a la productivitat de mitjana al llarg del període. Es dona, però en una mesura relativament comprimida. Això coincideix amb la teva opinió, no és en absolut un signe de bon comportament de l'economia. Una de les causes podria ser una menor competència als mercats, perfectament, no? Vull dir, és un dels elements que veiem en el cas de l'economia americana i bona part de les economies occidentals, i en absolut pel fet de que sigui representant tècnic de la cambra estaria a favor d'un comportament sistemàtic en aquest sentit, ni molt menys, no? Per tant, total coincidència, i aquí a la diapo per això la formulació que he col·locat és que igualtat de salaris reals respecte d'igualtat de la productivitat, no? De manera clara. Respecte al tema del PIB i el tema del PIB per càpita, aquest és un tema interessant. Perquè jo recordo aquest estudi el van presentar en el context d'una comissió de la cambra que tracta temes de seguretat econòmica i tal. Jo recordo que molts dels empresaris em deien, escolta, tu estàs realment segur? Jo defensava clarament, no, és que heu de comptar PIB per càpita, renda per càpita, i em van dir, però a veure, agafa l'economia basca. L'economia basca ha tingut un creixement del PIB inferior i la població pràcticament decreix, està estancada. Això és un bon model de país? Un país que s'estigui encongint demogràficament, per exemple. En canvi, el nostre ha tingut la capacitat d'acollir un volum més gran de població immigrada que potser li dona una diversitat, una potència, una capacitat després de que pugui repercutir en PIB per càpita a mitjà termini que no es pot obviar. O sigui, jo no crec que siguin compartiments estancs. O sigui, el fet de que una economia estigui en expansió, d'aquí deduir que necessàriament és una economia, perdona, que estigui en contracció, que estigui estancada, d'aquí deduir que aquesta economia no té cap relació, aquest estancament del conjunt, amb l'evolució del PIB per càpita, jo no estaria del tot segur. Jo no estaria del tot segur. I poso per cas, per exemple, la qüestió de la immigració, no? El fet de que una economia com la catalana, que hem vist que ha tingut un creixement demogràfic molt superior al conjunt de l'economia espanyola i europea, i en particular de l'economia basca, que ha tingut un creixement demogràfic molt inferior. Això és millor o és pitjor? Jo tendria a dir que és millor que haguessin tingut un creixement demogràfic superior, perquè tenim encara espai, tenim recursos, tenim capacitat com a economia per créixer en extensió. El que em falta a mi és el creixement intensiu. Jo, com tu, clarament, poso per davant el creixement, i tot aquest estudi està dedicat a donar importància al creixement qualitatiu, en PIB per càpita, en renda familiar, en benestar. En traduir el creixement en benestar per les persones, clarament. Però no estic del tot segur que es pugui subestimar el creixement en dimensió i que no estic relacionat amb l'altre, però bueno, una opinió. La interacció de l'economia i la política, que a Catalunya amb aquest tema estem en la pitjor situació possible i que el dilema és anar com el País Basc, que si demogràficament molt petitets i per tant se li poden tolerar moltes coses, o ja anem a ser més grans que Andalusia i a tindre molt pes, si és possible, combinar la dimensió d'Andalusia amb la productivitat dels bascos. Això ja seria l'ideal. El comentari, pots elaborar sobre la qualitat institucional? Quines són les dues o tres grans mesures que s'haurien de prendre? Una mesura importantíssima es desprèn del que comentem, del que he comentat abans, no? Vull dir, això, hi ha dues gràfiques expressives, no? Una és aquesta. Vull dir, això és dèficit fiscal. És evident, no? Vull dir, el fet de que tinguem un nivell de prestacions i tasses socials en percentatge del conjunt del PIB sistemàticament inferior, no hi veig altra justificació que no sigui aquesta. O sigui, es podria dir que hem de pagar més perquè tenim més, no? Perquè som més rics, però en absolut que haguessin de rebre menys perquè som més rics. Això no és de rebut, no? Per tant, aquí hi ha un element de caràcter institucional, hi ha una inequitat interterritorial claríssima, no? Però que es repeteix amb el tema de les inversions, inversió pública, però aquest és un clàssic de la cambra, no? El fet que veiem aquesta evolució de la inversió sistemàticament inferior, a part de que en termes absoluts d'una caiguda brutal, no?, durant el període de recessió. Per tant, un element fonamental, lògicament, i aquí no m'estendré, però aquí hi ha un problema, lògicament, d'encaix, de mal institucional amb l'Estat, i aquí això s'ha de resoldre si volem que l'economia pugui desenvolupar el seu potencial, no? Aquest és un element claríssim. Un altre element que jo també afegiria, jo crec que, i aquí ja m'aventuro més, especulo d'una forma, opinions,
Aquí falla alguna cosa quan tenim creixements tan volàtils dels salaris, dels preus i de la productivitat, referits al mercat laboral i potser als mercats de béns i serveis. I després a la coordinació i a la forma d'arribar a acords socials que siguin sostenibles en el temps. Alguna cosa ens falla. En part per un mercat laboral intrínsecament ineficient, és una part important de l'explicació, però potser no ho és tota. Suposo que a Europa hi ha dos grans models, no? Un model de convenis col·lectius molt centralitzats a l'escandinava, funcionen bé, no? En el qual al final es compleixen, hi ha una certa disciplina, són típics de països amb una estructura institucional molt forta, hi ha molta cohesió social, o models més a l'anglosaxona, en la qual hi ha una gran flexibilitat i per tant una gran descentralització en el tema dels convenis, no? I aquí tenim un model molt híbrid, que no és ni un ni l'altre, no? I això no sembla funcionar del tot bé, potser és el pitjor dels mons. I aquesta enorme volatilitat dels salaris i de la productivitat té un cost no només econòmic, sinó social importantíssim. Per tant, aquí jo crec que tenim un segon gran deure, no? El tercer gran element és un element en el qual has treballat de manera intensa, no? Que és la qüestió del coneixement, de la ciència, i aquí jo posaria l'accent sobretot en la traducció d'això en innovació aplicada, que és també un altre clàssic, però que no ho acabem de resoldre. Vull dir, el fet de que potser aquí ens cal una renovació i una reforma a fons dels models universitaris, de la universitat d'aquest país. Aquí hi ha alguna cosa que no funciona quan les start-ups universitàries, els universitaris amb idees d'emprendre, etc., no tenen els incentius suficients i comparables com per poder llançar-se a aventures empresarials i no ser penalitzats per aquest motiu, no? Jo crec que aquí hi ha un gran camp a córrer, no? Per tant, bueno, resumint, no, aquests dos elements, un d'encaix a nivell d'estat, claríssim, tenim un problema greu de dèficit fiscal no resolt, sinó que empitjora o que es manté com a mínim. Un segon element de caràcter de relacions laborals, mercat laboral, però potser més ampli que això, mercats de béns i serveis. I després tot el tema de bueno, tot, som capdavanters en ciència, tenim les millors universitats, hem aconseguit això, però això ja ho hem vist en el tema de R+D i ho veiem en el tema de la innovació. No s'acaba de traduir a la innovació efectiva aplicada i per tant en productivitat, que és el que compta. Francesc Xavier. Em sumo a les enhorabones per l'estudi i per la presentació. El patró intertemporal clarament ve marcat per els anys de l'Arcàdia Feliç, després la crisi financera rematada per la crisi del deute sobirà i més tard la recuperació. I a partir de la presentació m'ha semblat que estàs proposant de manera, diguem-ne, subreticia unes alternatives, per exemple, en l'àmbit del finançament, doncs abundar més en venture capital i en vies de mercat i no només bancària, o ara mateix en mercat de treball, deixar aquest plantejament híbrid i anar cap a un altre. Aleshores, estic correcte pensant que voldries un creixement, per tant, molt més estable, no aquestes volatilitats a les que has fet referència, i aquestes dos o tres suggerències en finançament, òbviament en tema de dèficit fiscal, en tema de mercat de treball, quines serien, per tant, aquestes suggerències de la Catalunya 2030? Bueno, només amb el tema financer jo crec que podríem estendre indefinidament, no? Però sí, he posat només aquesta gràfica del tema del finançament de capital risc, però aquí hi ha tot un camí a córrer. I és amb el tema de la traducció de la ciència i innovació i per tant en productivitat. Al final els canals de finançament alternatius a crèdit bancari són absolutament decisius, crec jo. Per tant, i és un tema que avança relativament. Si ens fixem en la gràfica, al final és molt estable, a diferència del crèdit bancari, que és molt volàtil, per tant això és positiu, es manté, però el valor que representa és molt escàs. Fa poc llegia en premsa dades respecte al que representa el private equity, el capital risk, el venture capital, en el cas de l'economia espanyola. Són xifres, a veure, molt baixes, tremendament baixes, no? Llavors, comparades amb França, és que fins i tot França, que no és que sigui un país que pensis que té aquí una gran dinàmica, no? Vull dir, en termes relatius, Alemanya, Regne Unit, vull dir, estem a una gran distància d'aquests països
en aquest sentit. Llavors, en el tema, per exemple, de la traducció de la innovació en productivitat, al final, no és només una qüestió de si solucionem o no, que també, el règim de funcionament de les universitats, no? És també si després tindrem la capacitat de tenir mecanismes de finançament. És cert que cada vegada més estan venint inversors de fora, i està ajudant molt el fet que estiguin sortint iniciatives empresarials, tecnològiques, això es veu clarament, no? Però és un ecosistema, al final no és només esperar que vinguin de fora perquè puguin invertir aquí, també aquí haurien d'invertir fora, en aquest sentit, no? Sinó generar un ecosistema que sigui fluid, àgil i que sigui molt més sòlid amb aquestes tres potes, no? Vull dir, tecnologia, indústria, universitat i el món financer. I això al final suposo que és un creixement orgànic o gradual, que no es pot donar en un moment màgic, no? Sinó que ha d'anar creixent, però que al final hi hagués aquesta idea com a idea estratègica de país, de lligar les tres potes, indústria, tecnologia, món universitari, coneixement i sector financer d'una forma efectiva. Aquí ja la tenim, és incipient, la veiem, però clar, quan mirem el que passa a Holanda, quan mirem el que passa a Regne Unit, doncs veiem que la diferència doncs encara és molt gran i per tant, bueno... Gràcies. Si em permet l'auditori, jo et volia fer, a part la felicitació pel treball, dues preguntes. Una, m'ha agradat molt, i t'agradaria que el posessis, la imatge sobre els sectors moderns, el que parlaves del valor afegit brut dels sectors, dels serveis aquests intensius amb capital. La meva pregunta és... És sostenible aquest ritme de creixement o aquest increment que hem tingut sobre el PIB? Tenim condicions per en el futur pensar que les bases d'això que tu has dit, biotecnologia, les TIC, etcètera, TIC, tecnologies de capital, d'informació i comunicació, tots tenim base per pensar que això serem competitius i que podem créixer? Perquè aquests són sectors amb els quals els salaris són relativament alts i altres països també poden tenir aquest sector amb salaris comparativament més baixos. I em preocupa si aquests sectors, que són molt importants i que són de punta, ens poden seguir mantenint el creixement. L'altra pregunta és a senso contrari. No sé si en el llibre hi és, però em preocupa la creixent desigualtat que hi ha a la vida real, a les capes socials. En Joan Tullent fa molts estudis en l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona i ens demostra que l'índex de Gini doncs mostra una creixent desigualtat. Si fes corba de Lorenz segurament donaria una cosa semblant, o hauria de donar. Em preocupa, jo dic amb ironia britànica, de que els rics som cada vegada més rics i els pobres són cada vegada més pobres. És a dir, això doncs, em preocupa molt cara al futur d'estabilitat social del país. T'agrairia els teus comentaris sobre les dues qüestions. Bé, començant per la segona, jo crec que ens preocupa a tots. És un tema preocupant en si mateix i es veu en el conjunt del món occidental aquesta tendència amb un increment de la desigualtat, es miri com es miri. A veure, això sí que està tractat a l'estudi, al treball, de forma bastant intensiva, hi ha diferents indicadors i variables. A veure, en el cas de l'economia catalana hi ha un element afegit diferencial i agreujant de la desigualtat molt important, que és la taxa d'atur. O sigui, el primer element que incideix en la desigualtat és l'atur. La gent aturada és que automàticament ja perd possibilitats, no? I per tant, aquí es veu clarament que l'evolució del grau de desigualtat a l'economia catalana evoluciona molt en línia amb les variacions en la taxa d'atur. És un element, no és l'únic, però és molt important i és molt diferencial. Per exemple, i segona qüestió, malgrat tot, quan ens comparem amb el conjunt de l'economia espanyola, l'economia catalana és molt menys desigual. És clarament menys desigual que el conjunt de l'economia espanyola. Els nivells de desigualtat es miren com a Gini, el coeficient de Gini, o la ràtio C20, C80, etc. En el cas, per exemple, de la Comunitat de Madrid són estratosfèrics, no? Comparats amb... L'economia catalana no és per se, és una mica més desigual per a aquest tipus de conceptes que la mitjana europea, però no és... clarament molt més desigual, en aquest sentit. I l'element diferencial jo l'atribuiria, en el cas nostre, a una taxa d'atur que és clarament superior a la mitjana europea. Per tant, primer element a atacar, el primeríssim és aquest.
De totes maneres. En quant al tema dels sectors tecnològics, si són sostenibles, que puguin tenir increments sostinguts al llarg del temps, jo crec que estem tot just començant. Vull dir que hauríem de veure... A veure, aquesta gràfica té trampa, perquè aquí no està només la biomedicina i la biotecnologia. Aquí hi ha diferents sectors, és molt heterogènia. Aquí hem col·locat tot allò que sigui intenció en capital de tot tipus, per tant pot ser un capital financer, un capital immobiliari, clar. Vull dir, bueno, perquè hem fet una selecció, hem agrupat, i al final hem col·locat els sectors que són poc intensius en capital i molt intensius en treball, poc qualificat, per dir-ho així, i els sectors molt intensius en capital de tota mena. Clar, per això ja reconec jo que té trampa. Però aquí, efectivament, aquí estaria els serveis professionals. De fet, hi ha quatre conceptes, són tres, però són quatre. Aquí estarien serveis professionals tècnics i científics. Aquí estarien. Estarien les TIC, tot el món de la tecnologia de la informació i les comunicacions. Per tant, sí que estan aquí dintre. Però no és només això. Llavors, jo crec que tot just estan començant. En el cas de Barcelona, a la Cambra fem una publicació important, que és l'Observatori Barcelona, en la qual tenim dades comparatives per ciutats d'aquest tipus de qüestions i de variables. I el que veiem és que la variació, el creixement en el nombre d'startups i d'empreses de base tecnològica a Barcelona és de les més elevades en aquest moment del món occidental amb el qual es pot comparar i que per tant clarament Barcelona està esdevenint un hub tecnològic de primera línia i això jo crec que està cridat a continuar i a reforçar-se, esperem que sigui així i hem de fer el possible perquè ho sigui. Sí, sí. Bé, crec que ens has il·lustrat, et volem felicitar per l'estudi, bueno, és teu i del gabinet d'estudis que tu dirigeixes, amb molt d'èxit, i nosaltres creiem i esperem que segueixis dirigint durant molt de temps i que continueu fent estudis d'aquest tipus. I a part, també et vull agrair força les respostes que ens has donat a les nostres preguntes. Així doncs, avui acabem aquest curs acadèmic. Us convoco ja pel mes de setembre, el dia 16 de setembre, que inaugurem el curs nou amb una conferència que ens donarà el delegat de l'Institut en la Societat, l'Andreu Mas-Colell, comentant un llibre que ha escrit i que s'ha publicat fa 3 anys sobre equilibri general i teoria de jocs. És una contribució important a la ciència econòmica i que jo crec que ens interessarà a tots seguir-la per veure cap on va aquells estudis que fa uns quants anys vam fer i que ara segueixen progressant. Moltes gràcies a tots vosaltres, tinguem un bon estiu i fins la propera.